novembre ha arribat i a més s'acosten les festes de Nadal. Els nens i les nenes de l'escola del poble comencen a preparar les festes. El mestre demana als alumnes que facin la carta als Reis. En aquesta carta podeu escriure tot allò que desitgeu, ja siguin joguines, viatges, experiències a viure. Si voleu, podeu buscar imatges a les revistes i fer dibuixos. D'aquesta manera, els Reis ho tindran més fàcil per entendre què voleu. Quan les tingueu totes preparades, cadascú ens podrà llegir la seva. Així potser tindreu idees noves que no havíeu pensat. Estimats Reis, m'agradaria que aquest any em portéssiu un camió de bombers, la pilota de futbol de la Champions, un skate. Quan acaba, els nens i les nenes es posen a riure. Què passa? Us sembla que el que ha demanat la Rita fa gràcia? No, però és que ella és una nena i tot el que demana els Reis són joguines de nen. La Rita no ho entén, les joguines són per jugar i a ella li sembla que tot el que demana és d'allò més divertit. No m'agrada gens això que dieu. Què vol dir que les joguines són de nen o nena? Les joguines són per jugar, no són per decidir si qui ha de jugar és un nen o una nena. Simplement es fan per passar estones divertides i aprendre coses. Però no es pensen en l'objectiu de separar els nens de les nenes o a la inversa. Sincerament, crec que esteu ben equivocats i que potser caldria que penséssiu una mica en això que dieu. I després també caldria que féssiu una altra cosa encara molt millor. El mestre es referia a demanar disculpes a la Rita, però va pensar que en aquell moment potser no els sortiria del cor i ho farien obligats i per tant no tindria gaire sentit. La cançó que farem ara és en el llenguatge de signes.
seguia al davant. Sense saber com, la Rita acaba sola en un racó i se n'adona que els seus companys l'han deixat sola. Pensa que la tirada d'aquelles joguines ha fet que tots pensin que és diferent dels altres. Però són les joguines que ella vol i no tirarà la tovallola. Però van anar a jugar amb les seves amigues i aquestes no l'accepten. I se'n va a buscar el grup dels nens. Aquests juguen a futbol i tampoc deixen que jugui amb ells. En aquest moment, la Rita comença a plorar i marxa sola cap a casa. En Guifré, el seu amic, s'adona que la Rita està ben trista. Però a ell li fa por que els seus companys de classe també riguin d'ell i la deixa marxar sense dir-li res. I s'està sola pensant què ha passat a l'escola. A l'hora de sopar, com de costum, els pares li demanen com ha anat el dia. En aquest mateix moment, la Rita comença a plorar. Els pares, molt sorpresos, li pregunten: què passa, Rita? Et fa mal alguna cosa? No passa res, estic bé. No pot ser, per què plores? Res, res, deu tenir alguna coseta dins de l'ull. Segur que no et passa res. No pot ser, Rita, estàs molt trista. Intenta menjar una mica i si després estàs millor i vols, ho parlem. Sí, jo també penso que és millor que sopis. Acaben de sopar i veien que la Rita no ha explicat què li passa, li demanen de nou i ella ho acaba explicant. A l'escola hem fet la carta del rei i els meus companys de classe han rigut i m'han deixat davant perquè diuen que les joguines que demano són de nen. La veritat, que les joguines són diferents per a nens i per a nenes? Esclar que no, Rita. Les joguines són per a jugar-hi tothom. Rita, marxa a descansar. Avui et dic un bon dia molt dur. Y pues para que me inspira y apenas mover.
altra li ha sigut de ben a prop i s'ha adonat que ha estat sola. Ella ha volgut parlar amb la Rita, però ella no ha volgut. En un moment que aprofita parlar amb el Guifré i li pregunta: saps què li passa a la Rita? Avui no l'he vist gens bé. En Guifré acota cap per a mirar a terra, però no diu res. Guifré, estàs bé? El nen emocionat i amb els ulls plorosos li explica al mestre que era la sortida de l'escola, ningú tampoc no va jugar amb la Rita i que creu que és degut a la carta que li va escriure el rei. Però, i tu què en penses, Guifré? Vosaltres som molt amics, oi? Sí, ho som, però fa por que els companys de classe també diguin de mi i exactament no sé què de fer. Pensa que et surti del cor allò que creus que et farà sentir bé a tu i a la Rita si tant l'estimes. En aquell moment, en Guifré fa un gran somriure al mestre i marxa corrents. Rita, em sap molt de greu no haver-te recolzat.
Ets la meva amiga i a mi m'és igual quines joguines demanis per Reis. A mi m'agrada ser el teu amic perquè ets tu. El mestre i la resta de la classe, bocabadats, no saben què dir. Allà mateix tothom ha quedat mut i congelat. Ningú s'atrevia a dir res ni fer cap gest. La vista llavors s'aixeca i corre cap al seu amic i li fa una abraçada, donant-li la mirada. Un darrere de l'altre, els companys de classe demanen disculpes a la vista. Ella emocionada se sent la nena més feliç del món i creu que després de tot ha valgut la pena patir una mica per poder viure aquest moment amb els seus companys. Però els seus companys encara li tenen una altra sorpresa preparada. El Roc s'aixeca i li diu: Rita, has de treure de la teva llista de Reis un regal. Un regal? Per què? Doncs perquè aquest regal te'l fem nosaltres. I corre ràpid a buscar una pilota nova de futbol embolicada amb un llaç. No sé què dir. Moltes gràcies a tu. Gràcies a tu. Ens has donat una bona lliçó. I davant d'aquest fet sense tenir res a dir, però sort, ells sols s'havien adonat que estaven fent malament les coses. Així que a ell només li va sortir dir: tornem al pati a veure si va bé aquesta pilota nova. Per noi i que és per noia, perquè no apostem tots per la igualtat.
Tal com diu la Rita en el nostre conte, les joguines són per jugar-hi tothom. Les joguines ens ensenyen a compartir espais dins i fora de casa. No hi ha joguines ni colors de nenes ni nens. Hi ha estereotips i etiquetes de les quals hem de fugir. Compartir joguines avui serà compartir feines i responsabilitats demà. I jugar és la manera més d'assajar pel futur. Jugar ens ensenya a aprendre i a créixer en la igualtat. Ajudeu-nos a triar les joguines més boniques. Aquestes no són les més grans ni les més cares, sinó aquelles que realment ens ajudaran a créixer, a formar-nos com a persones i a veure més enllà. Veu que a part de jugar mai ens falti un respecte per esbrinar, un projecte per realitzar, una cosa per aprendre, una amistat per cuidar, però sobretot veu que sempre tinguem una abraçada per donar. El grup de 6è desitja a tothom unes bones festes. Bon Nadal!